Hola, molt bones, el meu nom és Daniel Nicolà i vinc aquí a parlar-vos sobre la por de parlar en públic. Aquesta por estic segur que la té gairebé tothom, ja que sempre hi ha aquesta por. Però no has de pensar això, és pensar que, per exemple, que tens més por que es mori un familiar teu o fer una exposició, que no és gairebé res, no és res. I una manera de solucionar aquest problema és pensar del públic d'una forma més ridícula, per exemple, que estan vestits de pallassos o alguna així. I això gairebé normalment funciona. També has de pensar que no només estàs tu fent aquesta exposició, hi ha més gent que han de fer l'exposició i no ets l'únic. Una cosa que heu de tenir clara és que vosaltres esteu parlant d'un tema que us sabeu perfectament que l'heu estudiat, i les persones que t'estan escoltant no tenen ni idea del que estàs explicant, o sigui que per això ho estàs explicant tu. I per això és un motiu per al que no et poden jutjar i això fa que tinguis menys por a l'hora de parlar en públic. Espero que us hagin agradat els meus consells i fins la pròxima. Adeu.